La primera edició del Torín Line-Up ha arribat al seu final aquest cap de setmana. Els grups Semicorxeres, Escardats i Pa de Quilo van completar el taller pràctic, que van seguir durant tota la tarda de dissabte sota la tutela d'Albert Parés, membre de Teràpia de Xoc. Tots tres grups van poder extreure coneixements de l'experiència. L'Albert ens ha dit que havíem de riure molt més, ja que estàvem molt serios. Les llums també ens han ajudat molt, ens han dit que eren molt importants les llums i nosaltres no pensàvem que les llums fos tan important per estar dalt d'un escenari i al contrari ens han dit que eren les coses més importants que hi havia. També ens ha sorprès que per darrere d'un concert hi ha molta feina, però no només 3 o 4 hores abans del concert, sinó que molts dies abans. Doncs hi ha una part d'organització de 5 micròfons, el material que necessitem, on va col·locada cada cosa, perquè així quan sigui el dia doncs sigui més fàcil i no necessiti tanta feina. El contacte entre tècnics i el grup i tot això ha estat molt més proper. Ens hem acostumat més a parlar amb ells, a explicar-los sense cap por el que necessitem tot el rato. I que, bueno, que estem ben cuidats. Tot el que sigui tocar en escenaris grans, ho trobem una bona oportunitat, i donar a conèixer el nostre estil també ho trobem una bona oportunitat, ja que a Olot creiem que falta. Ho van culminar amb un concert a la sala del Torín, una bona oportunitat per mostrar-se. Un altre dels àmbits a destacar també era la preparació del concert i les hores de treball en els instants previs al bolo. Per nosaltres el que és més important que hagin après avui és el tracte amb nosaltres, de la cordialitat que hem de tenir nosaltres respecte amb ells com ells respecte a nosaltres, i la part tècnica que necessitem prèviament que ens facin d'un bon rider de canals de música, bueno, de micros, de tot el que necessiten, com un bon plànol d'escenari. Això el que fa és que ens facilita molt la feina, i quan ens arriben a la sala el que fa és que tot estigui tot a punt i que tot pugui ser molt més ràpid del que pot ser en un concert normal si tot està molt més mal fet. Va ser així com aquests tres grups van aprofitar una oportunitat única d'aprendre i també de posar en pràctica els seus nous coneixements.